Terrassa en Comú ha presentat oficialment el seu candidat a l'alcaldia de la ciutat, Xavi Matilla, en un acte que ha comptat amb Ada Colau, alcaldessa de Barcelona. La plaça Lluís Companys, al barri de Can Boada, ha estat l'escenari escollit per passar un matí de diumenge parlant del futur de Terrassa i del municipalisme. Colau ha defensat la necessitat de fer front a la judicialització de la política i el retorn del feixisme a les institucions. A més, ha destacat el bloqueig en el qual es troba la Generalitat i l'esforç que han de fer els consistoris per tirar endavant polítiques públiques. Per aquest motiu, assegura que s'ha de treballar per un municipalisme en comú. No tinc cap mena de dubte que el futur som els governs del canvi, de la gent comuna, que el futur és que Terrassa i Barcelona estretin els llaços i treballem junts i juntes per defensar els interessos de la gent, i no tinc cap mena de dubte que el futur a Terrassa és una persona excel·lent com el Xavi Matilla, alcalde de Terrassa. Pel que fa al candidat de TEC, Xavi Matilla, ha criticat durament la gestió socialista dels darrers anys. Segons Matilla, el PSC controla la ciutat de manera electoral, portant Terrassa a una situació molt crítica. Terrassa en Comú ha demostrat en aquests 4 anys que anteposa els interessos de la ciutat a les cadires. Ha demostrat aquests 4 anys que anteposa els drets de la ciutadania als drets dels més poderosos. Ha demostrat que després de 4 anys està més preparada que mai per guanyar les eleccions d'aquest mes de maig i governar la ciutat de Terrassa. L'acte ha volgut ser un espai per compartir en família amb xocolatada, tallers de circ, espais de jocs i l'espectacle El Gran Petit i la seva partener Francesca.